totes les temporades o no, però normalment... I ara de la llotja, pues, hi ha gent que pica i... Sí. Bueno, és que els han xafat molt, claro. És el mateix que no. Va, veniu, que el fotògraf us esperi. Sí, vinga, aneu fotografiant. Tranquil·les, que això no s'acaba mai. Adiós, guapo. Adiós, guapa. Mira on te van, mira cap a tots costats. Quan pujaves a la carretera de Castelló, també hi ha una escola. Allà on hi ha no sé si es pot dir. Bueno, que he perdut algú que hi treballa. Sí, perquè treballé aquí, sí, aquí treballo.